Vaig començar fa... Bueno, farà cosa de mitjan o no? més... Ja. Una mica més de mitjan. I elles ja havien fet teatre durant molt de temps i tenien ganes de fer, començar a fer una obra o treballar per fer alguna cosa ja amb cara lluix. I vam, doncs, vam, va sorgir aquesta obra perquè érem els que érem i vam dir busquem una obra de quatre persones i va sortir aquesta. El Carlos és l'únic home de l'obra de teatre M'agrades, una estrena doble que servirà per presentar la nova companyia de teatre de l'associació Can d'Urgent de Canovelles. Sota la direcció de David Maqueda, aquests quatre joves s'han proposat d'udal de l'escenari del campanar una adaptació de l'obra Elles maten, de Montserrat Mas, Jordi Sala i Dolors Cullell. El fil conductor és la, la parella que són ells dos, i llavors la seva relació eh, marca un, un pensament. Això és tot el que volen explicar per no desvetllar més detalls de l'argument de l'obra. Això sí, adverteixen que Magrades no està recomanada per menors de 16 anys. El projecte ha servit a més a la Maria, en Carlos, la Vanessa i la Mari Cruz per endinsar-se en el món de la interpretació. Però hem estat com un any i mig o així fent diferents tècniques. Anàvem fent els diumenges, quedàvem dues hores i anàvem tirant. I ja llavors ja sí que va ser... Ja vam quedar els quatre, ja vam començar a especificar i ja vam agafar obra com per centrar una mica el tiró. El resultat de tot plegat es podrà veure aquest dissabte a les 10 de la nit a l'escenari del Campanar de Canovelles.